En aquest vídeo t'ensenyarem com és l'aula virtual d'un curs online o semipresencial. Recorda que per entrar des del web de l'IFMIL has de fer clic al botó Campus. El sistema te manarà les claus d'accés que hauràs rebut per correu electrònic. Revisa la safata de spam o correu no desitjat. Generalment, a l'espai central d'una aula trobaràs 4 apartats. Comunicació. Aquí s'ubiquen els fòrums i documents que faciliten el seguiment. Materials formatius. En aquest espai s'ubiquen els continguts d'estudi. Aquests poden incorporar activitats d'aprenentatge, que són d'autoavaluació i per tant no puntuen per la qualificació final del curs. El professor del curs podrà afegir en aquest espai materials complementaris. Activitats d'avaluació. En aquest bloc estan els exàmens i les tasques que cal realitzar per superar l'avaluació del programa. A més, també trobaràs l'enquesta de satisfacció del curs, que caldrà que la completis per descarregar el certificat. L'enquesta és anònima, però resulta un element fonamental per a la millora contínua de la formació. Certificat. Inicialment està desactivat. Veuràs una etiqueta que posa restringit. L'estat canviarà quan es compleixin els requisits per superar el curs. Aleshores s'activarà el certificat i podràs clicar per descarregar-lo. L'entorn també t'ofereix algunes eines que et facilitaran la realització del curs. Per exemple, a la dreta d'alguns recursos hi ha una casella de verificació que et serà útil per saber què has fet i què et falta. Si tens dubtes, fes clic a l'interrogant superior de l'espai central per conèixer els diferents estats d'aquestes caselles. Per conèixer les teves qualificacions, disposes de diversos accessos, des del menú personal o des del menú lateral. Recorda que no estàs sol. A l'aula virtual pots interactuar amb altres participants. Pots fer-ho de diverses maneres. Fòrum de consultes. Pots obrir un tema per compartir dubtes i inquietuds tant amb els docents com amb la resta de participants. Menú lateral. La icona superior et portarà al llistat de participants del curs. Bloc lateral. Al bloc lateral, contacta amb el professor tutor, tens el contacte directe amb l'equip docent. Menú personal. Des d'aquest menú pots accedir a la bústia interna del campus i comunicar-te de manera privada amb els participants del curs, tant companys com docents. Tingues en compte que potser algun curs no segueix aquest esquema d'apartats, però els recursos i les interaccions seran les mateixes. Amb això acabem la visita a l'aula d'un curs. Si vols aprofundir en el coneixement del campus, tens a la teva disposició el curs Introducció al campus IFMIL.